Sixtemia és una empresa gironina especialitzada en el desenvolupament d'aplicacions mòbils. L'última aplicació que hem tret al mercat és l'aplicació oficial del David Villa, aplicació que ens ha permès col·locar la nostra marca dins de la primera línia d'empreses especialitzades al sector. Aquesta aplicació ha sigut innovadora, ja que és la primera aplicació especialitzada per un jugador de futbol de primera línia i la primera aplicació que permet al fan acostar-se més al jugador. A part, Sixtemia fem aplicacions per tercers, per marques de moda, marques d'empreses de farmacèutiques, etc. O tenim les nostres pròpies aplicacions, com podria ser la d'Estrenos, aplicació la qual permet consultar les últimes estrenes en DVD i cine, de la qual ja tenim 50.000 usuaris en un mes. En aquestes aplicacions, per nosaltres també és una excel·lent plataforma de promoció de la marca Sixtemia.